La setmana passada començava a caminar Volem Entrar, un moviment impulsat des del Festival de Música Adolescent Festil, que pretén canviar la llei a l'estat espanyol per tal que els menors de 18 anys puguen accedir a les sales de concerts i festivals de música. La demanda ja feia temps que circulava, però ha sigut Volem Entrar qui ha sabut donar-li forma. En la difusió de la iniciativa ha col·laborat la jove banda d'Ontinyent 0, José, el seu bateria, només té 14 anys i això els impedeix xafar qualsevol sala de concerts. Al País Valencià la llei no permet l'accés a sales de concerts als menors de 16. La banda, que acaba d'estrenar el seu primer disc, no pot presentar-lo a les sales valencianes. La plataforma Volem Entrar ha volgut denunciar el cas per tal de pressionar el nou govern valencià perquè canvia la llei. Soy José, tengo 14 años y toco la batería en 0, y no pueden tocar en cap sala de la Comunitat Valenciana simplemente por el fet que soy menor de 16 años. ¿Quina cultura ens estan inculcant els joves si, per exemple, jo puc anar a una correguda de bous i no puc ni actuar ni veure un concert en una sala? En la Comunitat de Madrid ja s'ha aconseguit canviar aquesta llei. Per què no podem canviar-la també a València? Ens ajudes?